Un accident múltiple a la via de cintura ha obligat a tallar un carril en sentit aeroport a l'alçada del cementeri de Palma. S'hi han vist implicats un camió i diversos turismes, però no hi ha hagut cap ferit greu. El cop s'ha produït a primera hora de l'hora baixa, coincidint amb la sortida d'algunes escoles, i això ha provocat problemes de trànsit. La Guàrdia Civil i Manteniment de Carreteres han hagut d'intervenir per facilitar la retirada dels vehicles i regular la circulació. A l'altre costat de l'autovia també s'han produït retencions, en aquest cas per l'efecte Badoc.